Què significa com a restaurant Cal Traver aprofitar la coberta del vostre negoci per instal·lar panells solars per l'autoconsum? És una cosa molt important per nosaltres i a nivell del món, que tot s'està destruint de tal manera que aquí mira, agafem l'energia que sobra i l'energia que no es fa molt bé que es llenci per aprofitar per tindre energia per nosaltres. Quan veus una instal·lació de panells solars a les cobertes de cases o empreses, penses que és molt d'enredo, que és molt que ocuparan molt, que molestaran molt, que és gegant, o sigui, que és una instal·lació sí, com una piràmide? M'ho pensava. Pensava que era igual un enrenou, no sabia dir que ens hi posem, no ens hi posem, perquè això és un cacau i al final no ha sigut res. Amb 3 i no res, quan ens hem donat compte, posades i ja comences a estalviar. Sí, perquè els tècnics van estar 3 dies instal·lant. 3 dies. 3 dies. I sense molestar ni res. No van molestar, no... Res, superràpid. De veritat, de veritat. Sí. Superràpid, perfecte, els cables, jo també pensava que baixarien aquí tubos i fils i de tot, i al fi i al cap va ser un senzill tubo amb els cables per dins i super... I la instal·lació és neta, no és una cosa que molesti tant que ho vegin els clients, que... No, supernet. Si baixi un cable, un tubet sol de dalt a la torre. Al fer el salt, nosaltres com a empresa t'hem promès un estalvi energètic i econòmic en el sector de la llum. Creus que serà així? O sigui, tu pots veure els consums a l'aplicació i tu pots veure el que agafes de la xarxa i el que fan les plaques. Sí. Creus que serà un estalvi? Pues sí. Primer pensava dir que això potser, mai bé de Déu, bueno, no sé, clar, tot nou, t'hi posis, que no t'enteres de res, i realment vas mirant l'aplicació i dius, coi, hi ha moments que dius, coi, si ara estic agafant de l'energia del solar, que la llançàvem, i a més encara em diu cap a la xarxa que me'n sobra. Sí, sincerament he quedat molt sorprès de moment. Nosaltres, quan vam fer els càlculs de la instal·lació, vam valorar que és una instal·lació que s'amortitza amb el cost que té i el que fem d'entre 5 i 6 anys. Pensant que té una vida útil de 30 anys, és una bona inversió per una empresa com vosaltres o qualsevol empresa que treballi en hores de sol? Sí, amb els ulls tancats, sincerament sí. Perquè si treballes durant el dia saps que en quin moment està ple rendiment i estem en un lloc on hi ha molt de sol, que aquí no tenim... ho agafem tot. Sí. I es noti, bueno, clar, sí. I a més ho estem notant. Vull dir, no és allò de dir sí, no, ho estem notant. Llavors, a part d'haver instal·lat les plaques solars aquí al restaurant, teniu la bodega, la casa rural i les vostres cases que estan a menys de 500 metres. Llavors, com que us vam proposar fer una instal·lació col·lectiva, que és l'energia que sobre s'envia a les cases, creus que és bo poder-ho fer? O sigui, el viure en aquests 500 metres quadrats? Sí, esclar, perquè si tu agafes molta més energia en moments puntuals que tu necessites, doncs clar, si aquella energia es perd, doncs mal que s'aprofiti per altres llocs. I ja que es pot fer així, aprofitar les nostres cases i el celler i la bodega que tenim, doncs si va allí alguna cosa, doncs alguna va cap allí. Parlant de temes més tècnics, quan van acabar la instal·lació, has notat alguna complicació o el negoci ha notat alguna complicació he de treballar d'una manera diferent o tot segueix idèntic? Tot segueix exactament igual. Des de l'últim minut que van dir ara empalmem, fins a quan van començar i van dir ja està empalmat. O sigui, no s'ha notat res. Com us sentiu aportant el vostre granet d'arena al món? Perquè ara tothom diu que hi haurà el canvi climàtic, que hi ha l'emergència climàtica, però quan fas una instal·lació estàs dient, jo aprofito la meva coberta per fer energia solar per mi. Com et sents a l'hora de poder dir em faig la meva energia? Doncs home, em sento orgullós de dir, hosti, agafo energia que és una energia verda que se'n va i tu l'agafis i te la quedis per tu i no sé, me sento orgullós i realitzat que dius, mira, estem agafant energia del sol, que al fi i al cap tothom la pot agafar. I tant. Creus que és el camí a seguir per les empreses que tenen el negoci exposat al sol, o sigui que tenen una coberta i que treballen, fiquem, de les 7 del matí a l'estiu a les 7 de la tarda a l'estiu, perquè al final és tot el dia. Totalment. Vaja, jo crec que sí. I també sí que és un cert cost, però tampoc no és un cost que dius, hosti, perquè si tu pots amortitzar en 4 o 5 o 6 anys, doncs tampoc no... Les empreses en teoria han de durar molts més anys. Esperem que sí. Si no, sí que cal rumiar-ho. Sí. Llavors, ja està, només em queda donar-vos les gràcies per haver apostat per Becker i que
Benvinguts a l'energia. Ja vas veure, va ser fàcil entendre's. Eh?